Tot el que fem deixa empremta. És l'impacte que generem a la Terra, el compromís amb les persones i la responsabilitat que assumim amb el futur. Per això, cada decisió que prenem importa. La manera com cultivem les nostres vinyes, com elaborem els nostres vins i destil·lats i com treballem amb esforç i dedicació, sempre amb respecte i tenint cura del nostre entorn. Si tot el que fem transforma el nostre entorn, hem de ser capaços de mesurar-ho. Això avui es reconeix amb el segell B Corp. Seguirem treballant perquè el nostre impacte a la Terra, en les persones i en el futur, sigui cada vegada més positiu, perquè tot el que fem deixa empremta.